país. O terra tanta amado, maire tanta durado. Te preservo tu giur. Farà leu 100 anys qu'és nascut. L'escriban Adelin Mulis ha consacrat sa vida a son país, l'Ariezzo. Aquel home majoral del Felibriche ha publicat mai d'un trentena d'obratges etnologics e històrics. Nasquet dins un bordo a costat de Montsegur en 1896. Aquel bordo era al vilatge de Fugats-Barrineuf, del cantó de la Blanet, més proche de Montsegur. La bordo era entre Fugats e Montsegur. E de les cants de Sapellau Faucher. E des cants de Faucher sovint visió Montsegur, Puleng, le castell, les muralles. Lo vostre paire, ero paisan, era agricultor? Tot a fet paisan, era un bordo, tot el treball d'un bordo. Calia laurar en el via d'araire, calia dallar en el dall, calia segar en el volant, e calia anar dins el bosc en el Pigasso per ocupar les arbres. E on s'has anat a l'escola? Això és prou complicat. Per anar a l'escola me calia fer a peu près 7 quilòmetres dins un bel camí e a peu sur la ruta. E quan pensi que veig que l'armassar les escolans amb els cars, com me fa susar. Tu a peu cada jour, le matí et le soir. Le matí e el soir. E a hivern hi havia neu per tot. Hi havia les congeles dins les camins estretes, talment que calia passar dins el prat on el vent engranava la neu. En aquella època la lingua nostra, el patuès se parlava a l'hostal de Lungo. Oh, se parlava, just que l'haig de 5 anys o 6 ne parlat que le patuès, jo. Perquè a l'hostal se parlava pas francès. Era com a pla servit, perquè ara pensi le coneix, le patuès, i això m'ha permès d'escriure diferents obres en patuès. Pendant la guerra de 14, desobeit, habés estat combatent al nord de França, dins l'est, no? Són estat per tot, al Chemin des Dames, a Verdun, etc. I a Verdun, hi ha els Pays Gelats. Quan fos que he demobilitzat, anei a París, i aquí aprengué que la companyia du gas anava a fer un concurs per reclutar 50 empleats. Aleshores me presenté i fos que he recebut. Habés escrit forces causes, sortit ici, Visage d'Ariège, l'Ariège et ses châteaux féodaux, vieux sanctuaire ariégeois. Aquells llibres, era una coneixença històrica? Tot, de tot. Aquells llibres eren sobretot per l'història, però n'escriu d'altres sobre els costums, les cresences, etc., les llegendes, les contes populars, etc. Habés escrit també de llibres lligats a l'història catara. Ho faig d'haver vist Montsegur jove? Montsegur, escrit Montsegur e el drama catar. Perquè després de 6 anys, jo veia Montsegur i ells són muntats força cots. Habés escrit també causes sur la llengua, d'estudis, pensi al diccionari lingüístic francès. Oui, coronat per l'Acadèmia Francesa. De què és aquell diccionari? De què hi ha de dins? Tots els mots del nostre patuès són explicats en francès, en diversos accepcions, de diversos significatius.
preni les mots en patuès. Oh. Han començat a emperar, etc. Explique, d'unir talvez les fórmules que s'hi rapporten. Donasse un exemple. Oui. Per exemple, preni un mot així, Abellano, substantif feminin, botanique, noisetier, Aveline, du roman, Avellana. Tutto insieme catalano. Arieggio mon país, o terra tanta amado, mai tanta adorado.